Què tal, com estan? Benvinguts una setmana més al Pros i Contres. Aquest 2015 se celebren els 10 anys de l'Observatori del Paisatge de Catalunya, un ens que té la seva seu a la capital de la Garrotxa, Olot. Un ens que vetlla, entre altres coses, per ordenar el territori i perquè el desenvolupament i la sostenibilitat tinguin una certa compatibilitat. Ara bé, moltes vegades es topa amb la insensibilitat i més que protegir, en algunes zones de Catalunya sovint tenim la sensació que es desprotegeix el seu paisatge. Joan Noguer és el director de l'Observatori del Paisatge de Catalunya. Senyor Noguer, benvingut. Gràcies per acompanyar-nos. Felicitats per aquests 10 anys. Moltes gràcies. Que és un llarg recorregut, aquest. Sí, és llarg, però finalment estem molt satisfets d'haver arribat fins aquí. Senyor Noguer, el paisatge de Catalunya es pot definir amb una sola frase o això és molt complicat? És molt complicat, però si n'hagués d'utilitzar una diria diversitat. En conjunt, els paisatges de Catalunya són enormement diversos, en tots sentits. Per tant, allò que diuen que és un país petit en el qual hi ha de tot? Doncs en el cas del paisatge, que no deixa de ser un mirall de la cultura i de la diversitat de cultures locals, territorials, és així. Nosaltres hem catalogat, descrit i identificat 135 paisatges diferents, amb la seva personalitat, la seva idiosincràsia. Tenim finalment el mapa de paisatges de Catalunya i el catàleg de paisatges és una part d'aquest mapa i en aquest sentit podem afirmar amb rotunditat que hi ha pocs països, pocs territoris a nivell europeu de la mesura de les dimensions del nostre que tingui una varietat tan extraordinària com nosaltres. I aquests 135 paisatges tenen alguna característica en comú? O tots són radicalment diferents uns dels altres? Justament són diferents entre ells. Evidentment, els que estan propers un de l'altre no són radicalment diferents, són lleugerament diferents, però a molt poca distància et trobes en paisatges radicalment diferents. Si te'n vas des del Pirineu al Delta de l'Ebre, passant per les planes de Lleida i seguint per les Gavarres o per Girona, aquests són radicalment diferents. Els que són contigus són més similars, però malgrat tot són diferents i per això els hem identificat i caracteritzat de manera diferent, amb un nom diferent, noms populars, noms del lloc, els noms que la gent els hi dona, i això ens permet, en aquest sentit, a nivell europeu també, en termes de polítiques de paisatge, situar-nos al mateix nivell d'altres països com França, Holanda, Dinamarca, és a dir, de saber què és el que tenim entre mans i com està allò que tenim entre mans. Això és el que ara li anava a preguntar. De què ens serveix a un país tenir catalogat el seu paisatge? I és una estructura d'estat, això també? Doncs pot semblar que tot és estructura d'estat i que, per tant, vinga, el paisatge també. Però sí, ho és. Les polítiques de paisatge configuren i contribueixen a definir una estructura d'estat en tant que són polítiques territorials i en tant que els paisatges també són el mirall d'una societat, d'un territori, d'un país, d'una nació. I en aquest sentit sí, efectivament. I nosaltres n'estem cofois i fins i tot que des de fora se'ns reconegui aquest fet. És a dir, que, per exemple, participem com a assessors al Consell d'Europa, sense ser, diguem-ho així, un estat, sinó una nació sense estat, i malgrat tot participem com a assessors, formem part de tots òrgans molt diversos també a nivell europeu, perquè se'ns reconeix en aquest sentit ara ja una certa autoritat, si més no moral i científica, per dir-ho així. I és el paisatge que hauríem de tenir? El podríem tenir millor. Els podríem tenir millor perquè són molt diversos. Alguns estan francament bé, d'altres han sofert agressions en diferents moments de la història contemporània, recent, dures, massa dures que no calien. I en aquest sentit, els catàlegs de paisatge el que fan en cadascun d'aquests 135 paisatges no és només explicar com són, sinó quins reptes tenen, quines amenaces, com s'han transformat, com són, quins com valors, han canviat, quines dinàmiques, i per tant fins i tot s'aventuren els catàlegs a avançar com seran aquests paisatges en un futur lleugerament immediat. És el paisatge que li agrada a vostè? Sí, efectivament. Clar, a mi m'agraden moltíssim els paisatges de Catalunya, de tot tipus. Sempre n'hi ha alguns que t'atrauen més que d'altres, però en conjunt el que jo valoro, m'atrau, és justament la diversitat, i per diversitat aquest país. Vivim en un constant creixement i per tant volem que el paisatge sigui permanentment un actiu econòmic. És sostenible això?
Sí, ho és perfectament. Ho és perfectament i la millor prova és veure com, a vegades que ens emmirallem tant en els països nòrdics o centreeuropeus, justament els països que tenen uns nivells de desenvolupament més alts, que tenen un nivell de vida més alt, solen ser aquells països que també han tingut unes polítiques de paisatge més clares i més reeixides. Són petits països, en general, amb una forta identitat nacional, que entenen que el paisatge és un element fonamental de la seva identitat i, per tant, és un element patrimonial bàsic. I això ho fan compatible amb tecnologies d'última generació, amb una industrialització important, amb qualsevol àmbit del creixement, del desenvolupament econòmic, el fan perfectament compatible. És que és compatible. I no només això, sinó que el paisatge esdevé a si mateix, al seu torn, un actiu econòmic, i no només en l'àmbit turístic. A vegades pensem, esclar, és que als turistes els agrada visitar. Efectivament, França, Suïssa són països que tenen un turisme, sobretot de paisatge, fonamentalment. No és només el turisme, hi ha moltes activitats econòmiques que decideixen per la seva localització, per exemple, indústries de gran valor afegit, decideixen un tipus de paisatge amb uns valors molt especials, perquè saben que els seus tècnics altament qualificats valoren aquests entorns. Ens podríem assemblar una mica amb aquests països, nosaltres, perquè Catalunya té un actiu paisatgístic molt important, de primer ordre, sense anar més lluny, les comarques de Girona tenen uns actius paisatgístics molt importants, cada cop són reclam més important pel turisme, exemple, aquesta Setmana Santa amb el nostre paisatge, i sabem compaginar aquest creixement econòmic amb la preservació del mateix? En determinats moments i llocs sí, en d'altres no ho hem fet massa bé. Com per exemple, quins altres? Com per exemple la recent crisi econòmica en la que encara estem immersos ha tingut com un dels efectes, arran de la bombolla immobiliària, un creixement urbanístic desenfrenat, desordenat i en qualsevol cas poc amatent als valors del paisatge. La quantitat d'urbanitzacions disperses pel territori, deslligades als nuclis originals, dels nuclis compactes que s'han generat en els últims 15 anys és fora de mida. Quantitat de micropolígons industrials mal xirgats, que avui dia tenen pràcticament totes les parcel·les buides encara, que es van requalificar amb expectatives fora de mida o per altres interessos, no s'havia d'haver permès mai. Els polígons industrials han de ser bons polígons, amb una bona logística, amb bons serveis, però han d'estar concentrats en una part del territori, d'una comarca, d'un indret. No aquesta mena de proliferació, de micropolígons. Un desordre, no? Al final hi ha com un desordre industrial. Sí, que va tallant, va fracturant, va fracturant, no només des del punt de vista ambiental, sinó també paisatgístic, la lògica i l'interès d'un determinat paisatge. Jo pensava també en el component turístic. Per exemple, el Parc Natural de la Zona Volcànica de la Garrotxa ho compagina bé la preservació amb el que seria el desenvolupament econòmic? Sí, jo penso que sí. El Parc Natural des de fa molt temps. Aquelles massificacions que veiem... Aquesta és una altra història, perquè... Ja li parlava d'això. Sí, clar, és que justament és fruit de l'èxit. I a vegades és veritat que aquí a Catalunya i en molts altres llocs hem estat a un punt de matar la gallina dels ous d'or. I en aquest sentit, jo crec que ara el parc té alguns problemes de freqüentació puntual, d'hiperfreqüentació puntual en el sentit de localitzada en un determinat indret, té el repte, com molts altres parcs, de diversificar aquesta població visitant excessivament concentrada en uns punts determinats, però en conjunt jo penso que la gestió que es fa al parc del seu territori és adequada, és encertada. Ara vostè comentava que en l'època de la bombolla immobiliària, qui més qui menys se li va anar una mica al cap, no? A tothom, segurament, des dels públics fins als privats. Uns demanaven i els altres permetien que hi hagués aquest creixement moltes vegades desmesurat, desenfrenat, perquè resulta que ens estira més el caler que no pas una altra cosa. Per tant, la conclusió és que potser no tenim massa cultura de preservació del paisatge. Exactament. Aquesta és la conclusió, ja vostè mateix l'avança. És així. Abans he citat una sèrie de països, Suïssa, Dinamarca, Noruega, Holanda, són països que tenen una gran cultura ciutadana del paisatge.
Són països en els que no tenen legislació sobre paisatge, però no cal una excessiva legislació perquè els propis ciutadans ja s'autoregulen en bona mesura. Fins i tot França, que no arriba al nivell d'algun d'aquests països, tu travesses la frontera i ja notes a l'entrada i la sortida dels pobles, de petites ciutats, notes que hi ha alguna cosa que la gent intenta fer, gairebé per pròpia iniciativa, és a dir, de tenir endreçat el pati, d'entendre que el paisatge és un bé comú. I de fet celebrem el dia 10 d'abril un seminari a Barcelona, un seminari internacional amb aquest títol, el paisatge com a bé comú. Aquesta idea del bé comú, de que és quelcom que va més enllà de la propietat privada i propietat pública, d'aquesta dicotomia la que sempre ens hem mogut. No, això és meu, la resta és de propietat pública, propietat... No, és que no és només això, és que encara que no sigui teu, hi ha un altre que ho percep, ho viu, o tu mateix. Perquè el privat també té un interès públic al final. Efectivament. I aquesta idea, que en el fons remet molt a la qüestió de la cosa pública, a la consideració ciutadana del valor de la cosa pública, d'allò públic, certament ens falta encara alguns anys d'autoconscienciació i d'un cert aprenentatge. Venim d'on venim, ha passat el que ha passat, jo crec que estem ara ben encaminats, però encara comparat amb algun d'aquests països tenim una feina per fer important. Tinc la sensació quan parlem de paisatge que hi ha una certa contradicció, perquè per una banda qui més qui menys vol gaudir del seu paisatge idíl·lic, però per l'altra volem totes les comoditats i per tant li volem treure el màxim profit del nostre entorn. I no sé si tot plegat és del tot possible. No, tot no és possible, és a dir, voler urbanitzar tot un territori i alhora gaudir-ne de determinats valors que tu has destruït precisament perquè has urbanitzat en excés no és compatible, això està clar. El que sí és compatible és un creixement harmònic, un creixement mesurat, un creixement ajustat a les necessitats reals, no a les expectatives normalment especuladores, sinó a les necessitats reals d'aquell territori, el seu creixement de població vegetatiu, la possible immigració que pugui arribar. Tot això és perfectament compatible. És perfectament compatible en gaudir d'uns paisatges amb personalitat. El gran repte en un país tan poblat com el nostre, en el sentit d'humanitzat, que fa mil·lennis que està humanitzat, com també ha estat el gran repte a Suïssa, Holanda i aquests altres països, no és tant la protecció per se del paisatge com l'entenem quan pensem en un parc natural, sinó la gestió i ordenació diàries, quotidianes d'aquest paisatge. És a dir, el fet de saber quins valors hi tenim, com aquests valors es poden conjuminar perfectament, per exemple, amb una activitat econòmica, que pot ser industrial, pot ser agrícola, pot ser del tipus que siguin, i no només això, sinó que es reforcen mútuament. Aquestes activitats amb aquests valors es reforcen mútuament. I això és perfectament possible i no hem d'inventar gran cosa, només cal mirar què s'ha fet on s'ha fet i què s'ha fet de bé. I per tant és possible i acaba revertint en termes econòmics en la millora econòmica d'aquell país. Després veurem algunes imatges que m'agradarà que les anem comentant, imatges de paisatges, exemples de paisatges de Catalunya, perquè veurem les diferents cares del paisatge català, de la 135, que ja segurament és molt complicat, però algunes sí que les veurem. Ara que vostè parlava de la compatibilitat dels recursos econòmics que dona el paisatge i la seva preservació, hi ha un debat que s'ha instal·lat, sobretot ara més que mai, sobre el nostre entorn, que és el debat sobre la gestió de la massa forestal, de la zona boscosa del nostre país. Més de la meitat dels 32.000 quilòmetres quadrats de Catalunya són massa forestal, zona boscosa, algunes de propietat pública, d'altres de propietat privada, i aquí tenim un problema important de gestió que no sé si hem acabat de trobar la manera de resoldre. No, no l'hem trobada, per això tenim el problema, no l'hem trobada. Tenim una mena de metàstasi forestal, tenim molt més percentatge de superfície forestal que els països veïns, que la mitjana europea, i això no és bo ni és normal. Això és fruit, té les seves explicacions, és fruit d'un abandonament del camp, d'abandonament de pastures, és fruit de processos que tots coneixem, però el que està clar és que bona part d'aquesta superfície forestal està sense gestionar i per tant és una autèntica bomba de rellotgeria en termes d'incendis forestals i també de pèrdua de biodiversitat i altres consideracions.
una de les grans polítiques de país que tenim pendents és realment què fem amb els boscos. La biomassa és una sortida, però no és l'única, ni ho pot resoldre tot. Perquè de voluntats n'hi ha moltes. Sí, de voluntats n'hi ha moltes, però... De teories n'hi ha moltes, a la pràctica és més complicat. Jo penso que el que falta és realment una política d'estat, realment, en el sentit d'una política que uneixi els diferents sectors implicats, i no per separat. L'agricultura, per una banda, però també la indústria vinculada a aquest món, per l'altra, o el gaudi. El bosc segueix tenint, òbviament, una part important vinculada a l'oci, al gaudi. Tot això s'ha de poder conjuminar. No ho tenim solucionat. És un repte pendent. I a vostè li toca trobar una solució en aquest sentit o simplement d'alertar-ho? No, a mi em toca, i als meus companys, d'alertar-ho, i així ho fem en els catàlegs. En l'apartat de reptes, amenaces, de molts d'aquests paisatges forestals, ho advertim. Compte, que hi ha aquest risc, aquest problema. Ho advertim, està escrit, està publicat, i a més no només ho diem nosaltres, ho diuen els companys del CREAF, ho diu el company Ramon Folch, ho diu un munt de gent que també està, des d'un punt de vista més sectorial, preocupat per aquest tema concret. A nosaltres ens toca dir-ho, ho hem dit, ara qui li toqui prendre les accions oportunes és qui va d'endegar. Moltes vegades el problema ens expliquen que està quan un bosc és de propietat privada i el seu estat no és el desitjable, no? És a dir, algú pot demanar conseqüències o pot exigir que aquella zona boscosa estigui en bones condicions? És molt difícil exigir a un propietari, sobretot si és un petit propietari que té bosc, i que ja té prou, si es dedica a la terra, i encara que no s'hi dediqui, però sobretot si es dedica a la terra, ja té prou feines a anar subsistint, que dediqui 2, 3.000, 4.000, 5.000, 6.000, 10.000 euros l'any a netejar un bosc a base d'operació mecànica i per tant de mà d'obra cada 4 o 5 anys. Com se li pot demanar? Això és pràcticament... Tampoc se li pot demanar, en aquest cas a la Generalitat, que subvencioni íntegrament cada any perquè no té recursos per fer-ho. Perquè l'altra cosa és que llavors es demana, no, ajudi'm a gestionar el meu bosc, no? Per la via de les subvencions públiques es poden solucionar alguns problemes urgents i es poden endegar polítiques, això és veritat, però la via, l'autèntica solució passa per trobar un ús, una funció, unes noves activitats vinculades a aquesta massa forestal que tenim i que està com està. Al principi li preguntava quin és el paisatge de Catalunya, vostè m'ha respost, n'hi ha 135 de diferents de paisatges, no? No us podem mostrar totes les fotografies, però sí que... I quants en aquell llibre, i en el llibre del catàleg dels paisatges, hem recollit algunes fotografies de paisatges de tot Catalunya, molt diferenciats entre ells, que si li sembla els podem anar veient i comentem breument cada imatge. Perfecte. La primera és molt pròxima, a veure si la podem veure. La primera serà la imatge de l'Alta Garrotxa. L'Alta Garrotxa és un dels indrets que tenim, no només a la comarca, sinó a les comarques gironines, més extraordinari. És un país abandonat pel que fa a població, sens dubte, també té alguns d'aquests problemes que hem comentat ara, però manté encara una personalitat molt forta, molt potent, des de tots els punts de vista, natural, cultural, i és realment un tresor que hauríem de saber gestionar. Amb problemes de gestió. Esclar, amb problemes de gestió. Dels boscos que ara comentàvem. El Consorci de l'Alta Garrotxa, que no té els recursos necessaris per funcionar com caldria. Hi ha habitants a l'Alta Garrotxa, nous habitants neorurals, alguns d'ells, que estan apostant moltíssim perquè tingui de nou vida, però hi ha un gran repte pendent. Un altre, també molt pròxim, la capital de la nostra comarca, Olot. Amb una imatge que hi hem posat fàcil, el volcà Montsecop al davant i la ciutat al darrere. Sí, una ciutat enmig d'un parc. N'hi ha poques de ciutats enmig d'un parc natural. Olot és d'aquelles ciutats mitjanes de Catalunya que té les potencialitats per ser molt més del que és, perquè està situada en el lloc adequat i en el moment adequat. Compta amb un capital humà extraordinari. Jo penso que és un capital que no totes les ciutats tenen, i amb un entorn, acabem de veure l'Alta Garrotxa, però també la zona volcànica, tot el sector de la Vall de Bas, en fi, un entorn amb unes potencialitats enormes. Hi ha un volcà que és el nostre emblema, que és el volcà Cruscat, per molts motius. Per protecció i per no protecció en el seu moment. Exactament, però bé, en aquest cas per el valor també didàctic, pedagògic d'aquesta reconstrucció, una de les primeres reconstruccions que es van fer de paisatges, de micropaisatges aquí a Catalunya, es van fer ben fetes,
I en aquest cas jo diria que es conjumina molt bé el valor aquest pedagògic, didàctic, amb el valor natural, ecològic d'aquest indret. Evidentment és tota la zona volcànica i aquest volcà en concret és una mina en tots els sentits. Avui dia una mina pel que fa a la voluntat aquesta pedagògica. Fem un pas més, sortim de la nostra comarca, veiem la capital de la demarcació de Girona, Girona capital. Girona, una ciutat grisa i negra fa 40 anys, avui una ciutat amb color que s'ha sabut situar en el mapa. És també un bon exemple d'una ciutat mitjana gran, més gran que Olot, que ha sabut trobar els elements clau per, com ho diria, reinventar-se sense perdre la seva personalitat i a més obrint-se al món, no? És Girona... A més creixent a l'entorn de l'Unyà, amb tot el que això representa. En termes de renovació urbana és de les ciutats, penso, més reeixides que tenim al país. Anem a un paisatge idíl·lic. El nostre Pirineu, el Pirineu de Lleida, ho és d'idíl·lic. Efectivament. Imatge del llac de Sant Maurici. Sí, és idíl·lic, és l'Alt Pirineu, on tenim gaires entorns d'imatges com aquesta, però la veritat és que ja us diu, la pròpia imatge ja parla per si sola. És idíl·lica. No podem aspirar a tenir tots els paisatges... El que hem de fer en aquests paisatges és mantenir-los, no? I mantenir-los sants. Clar, aquests sí, perquè aquests són uns paisatges que són tan excepcionals i tan poc habituals o els mantens o no els mantens, una de dues. I per tant, pel seu valor intrínsec s'han de mantenir exactament com són. En canvi, molts altres paisatges de la vida quotidiana, el que has de fer és mantenir com són, però també contribuir a la seva evolució, al seu dinamisme, ajudant a aquest dinamisme, no? Anem a veure la nostra capital. Imatge, una panoràmica de Barcelona, amb el mar Mediterrani al fons, i aquí podem veure clarament tot el que és la zona poblada. A l'esquerra tindríem Sant Adrià del Besòs, amb la zona industrial, al marge dret hi hauria l'aeroport del Prat, el port de Barcelona, etc. Ciutat també entre dos rius, encara que a vegades ens en oblidem. El Besòs i el Llobregat. Exactament. Catalunya no seria el que és si no fos per Barcelona. Nosaltres hem elaborat un dels 7 catàlegs de paisatge, és el catàleg de la regió metropolitana de Barcelona, per demostrar justament que quan parlem de paisatge no parlem només de paisatge rural o natural, parlem de paisatge urbà. I hem agafat tota la regió metropolitana com a motiu d'un dels 7 catàlegs de paisatge. I jo diria que hi ha molts aspectes en termes de paisatge urbà, metropolità, que encara estan per redescobrir. I és el que intentem reflectir en el nostre catàleg. Tornem cap a comarques de Girona perquè tenim un exemple d'una zona costanera que s'ha posat moltes vegades a debat pel seu impacte que té sobre les costes, no? Empúria-Brava, amb els seus tradicionals i emblemàtics canals. Respon a un model de desplegament, de concepció del turisme, jo diria que propi d'altra època. Sortosament no va anar més enllà, hagués pogut anar més enllà i entrar fins al que és avui el Parc Natural dels Aiguamolls de l'Empordà, no ha estat així, no va ser així, sortosament. Ara està acotat en el que són les dimensions originals i en aquest sentit el que es pot fer, jo crec que l'Ajuntament de Castelló ho està intentant, és com a mínim que tingui la gestió adequada i que com a tal paisatge artificial com ho és, òbviament, segueixi mantenint-se mínimament viu. I un altre paisatge costaner, en aquest cas no s'ha humanitzat, però en canvi el seu impacte és important perquè retenim l'aigua abans. S'ha humanitzat pel que fa a l'agricultura. Pel que fa a l'agricultura. Sí, i sort n'hi ha, vull dir, està bé que hi hagi activitat agrícola i no sigui només un parc natural per anar a visitar, sinó que també sigui productiu. Els paisatges, quan són productius que no impliquin efectes negatius per a un entorn natural com aquest, funcionen encara millor. I en aquest cas el Delta de l'Ebre és molt interessant, amb greus problemes de salinització, amb greus problemes de retrocés del delta per dinàmiques fluvials i marítimes, i per tant és un paisatge fràgil, és un paisatge molt fràgil però amb uns valors excepcionals, incalculables. Hem repassat alguns dels paisatges del nostre país, però deixi'm que li faci una pregunta, perquè normalment quan parlem de futur i cap on hem d'anar i fem aquestes grans previsions, sempre quedem una mica allà mateix, no? Amb l'educació. Se'ns educa per saber protegir el nostre paisatge?
Diria que s'ha començat, però tenim molta feina per fer. Per tant, anem tard. Sí, anem tard. Nosaltres des de l'Observatori, junt amb els professors d'institut de tot Catalunya i el Departament d'Ensenyament, vam tirar endavant un projecte anomenat Ciutat, Territori i Paisatge, un projecte educatiu per a l'ESO, per la segona etapa d'ESO, que ha funcionat molt bé, i molts mestres i professors tenen molt clara aquesta qüestió. Però és veritat que és un tema d'educació, no només infantil, no només dels nens i nenes, nois i noies, sinó de la ciutadania. Per això ara fa pocs dies, el diari Ara, el 15 de març... Us dedicava un especial, a més. Ens dedicava un especial a nosaltres i al paisatge, i és una forma d'arribar també a la ciutadania, i altres diaris també, El Punt, La Vanguardia, en determinats moments, han tret diferents aspectes vinculats a aquesta temàtica, perquè ens hem d'educar també els adults, no només els nois i noies. Doncs miri, avui hem intentat fer aquesta petita contribució per educar en el paisatge, perquè sovint parlar-ne també va bé per adonar-nos de moltes coses, no del que fem bé i del que no fem tan bé. Exactament, sí, perquè quan parles dels temes, aquests temes surten, es visibilitzen. Si no en parles, moltes vegades no els veiem, no? Joan Noguer, doncs li agraïm que avui ens hagi acompanyat. Felicitats per aquests 10 anys de l'Observatori del Paisatge de Catalunya i per molts anys més. Moltes gràcies, gràcies per l'atenció que sempre ens heu prestat. Que vagi molt bé. Fem una pausa. A la segona part del programa seguirem parlant del paisatge, però com deia Josep Pla, posarem el paisatge a la cassola. Ens acompanyarà Fina Puigdevall, del restaurant Les Cols d'Olot, amb 2 estrelles Michelin i que acaba de fitxar com a xef d'un altre restaurant, en aquest cas de Torrent, al Baix Empordà. De seguida parlem amb ella. Fins ara.